Benvinguts a tots i a totes. El nostre grup és Soft Energy i exposarem el nostre estudi fet a l'Institut Torrevicenç de Lleida. El propòsit d'aquest és optimitzar l'institut per obtenir una certificació energètica superior a la D, que és l'actual que tenim. Tot va començar amb la construcció de l'edifici l'any 1986, de la part vella, fins l'acabament de la part més nova l'any 1991, el qual actualment conforma l'IES Torrevicenç, localitzat a l'entrada del barri del Secà de Sant Pere. Va ser dissenyat per l'arquitecte Ramon Maria Puig i Andreu, reconegut professor de projectes a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona. Com hem dit, el nostre institut va tenir dues fases de construcció. La part vella, que es va dissenyar manualment a paper vegetal, escaire, cartabó i compàs, i la part nova, ja dissenyada en AutoCAD. Durant els nostres 2 anys de curs a l'institut, els quals hem pogut treballar amb BIM, hem impartit la majoria de les hores en la zona més nova i hem pogut detectar millor quines són les deficiències més significatives. Per això, centrarem l'estudi en aquesta part. Durant el diagnòstic fet els últims mesos, hem localitzat diferents problemes. L'elevat consum de llum, la falta d'aïllament acústic entre aules i passadissos i els ponts tèrmics a les fusteries, caixes de persianes i trobada amb el forjat i pilars. Tenint en compte els factors esmentats, hem decidit les diferents solucions. Vam aconseguir la factura de la llum amb la col·laboració de la coordinadora de manteniment de l'institut i suposava 5.562 amb 36 euros al mes. En l'època que estem vivint dels preus disparats de la llum, ens hem vist clarament que s'ha de reduir el màxim de despeses possibles d'aquí, tret d'alguna nevera, projector, microscopi i alguna màquina més que hi ha als laboratoris de les plantes inferiors. La gran part d'aquesta quantia desorbitada prové de la lluminària, doncs per aquest motiu hem decidit col·locar plaques fotovoltaiques de la casa ja solar i substituir els fluorescents per tubs LED de la casa Philips. Per captar la llum col·locarem 135 mòduls de 495 watts de potència, que sumarà un total de 66,83 kWh, i amb aquests ja reduirem 1.170 euros de la factura mensual de la llum. El sobrant que es produeixi en èpoques de no funcionament de l'institut, com ara bé els caps de setmana i les vacances, principalment les d'estiu, que és quan més energia generarem, anirà destinada a la xarxa elèctrica, reduint així la factura total i generant energia verda a la ciutat quan més ho necessita, per la quantitat d'aires acondicionats que hi haurà oberts. Comptant que cada placa fotovoltaica té un cost de 235 euros, el total d'aquesta inversió ens costarà 31.000 euros. L'estudi realitzat dels fluorescents, 937 dels quals són de 36 watts cada un, aquests produeixen un alt cost energètic, ja que gasten 101.200 kW a l'any. Comptant que el preu de la llum està a 0,34 euros kWh, el cost al llarg de l'any ens suposa 34.400 euros. Canviant tots els tubs fluorescents pels tubs LED, la inversió inicial és de 28.110 euros, comptant que cada LED val 30 euros, però aquests gasten un 50% menys que els convencionals, uns 16 kWh. També s'ha de tenir en compte que aquests fluorescents tenen una vida útil molt superior que els fluorescents convencionals, en un total de 40.000 hores més de llum. Això vol dir que fent aquest canvi reduirem el cost energètic de la lluminària un 50% i amortitzarem la inversió en menys de 2 anys. També col·locarem als passadissos, banys i zones comuns, sensors de llum per a evitar la pèrdua energètica. Hem dut a terme un control de temperatures a diferents zones de l'institut i durant les èpoques de l'any on més fred feia, hem detectat que a l'aula 157, per exemple, hem arribat a uns mínims de 10 graus. També, durant les realitzacions de les classes, es poden sentir diferents sorolls com el moviment del mobiliari, altaveus de les mateixes aules, converses properes dels passadissos o fins i tot explicacions del mateix professorat. Per aquestes dues raons, hem escollit la fibra de cànem que prové de la cànnabis sativa, la qual ens proporciona les dues prestacions, tant tèrmica com acústicament. El seu gran avantatge és que és un material ecològic i sostenible.
Aquesta fibra s'extreu de la tija de l'arbre mascle de l'espècie vegetal, la qual triga entre 100 i 120 dies a créixer 4 metres d'altura. També contrarresta les emissions de CO2 i produeix oxigen. La composició del material és una matriu feta amb la fibra de la planta de cànem, distribuïda en panells flexibles que permeten una fàcil instal·lació a les parets i sostres, obtenint genials resultats. Ho col·locarem amb trasdossats de plaques interiors en els forjats i les parets col·locats amb muntants i cobertes de cartró guix. Aquest material té una conductivitat tèrmica de 0,038 watts metre Kelvin i amb un gruix de 7 centímetres ens costarà menys de 25 euros el metre quadrat. Aquest material ens proporciona una economia circular, no com el poliestirè expandit, ja que es pot plantar, reutilitzar, cremar i no contamina. Per minimitzar els ponts tèrmics dels 64 forats de finestres que donen a l'exterior, canviarem la fusteria d'alumini per unes de fusta que trenquen molt bé el pont tèrmic. Hem calculat amb un pressupost de la base del generador de preus d'Arquímedes amb el programa CIPE i ens surt un resultat de 150.000 euros per les finestres. Hem escollit que totes les que donen a la cara nord tinguin un triple vidrament i la resta, que els hi dona més radiació, siguin de doble vidre, permetent que entri més temperatura de la llum solar. Després d'haver fet tots aquests canvis, encara no ens donava una certificació energètica òptima i vam veure que teníem que buscar alternatives en la producció de l'aigua calenta sanitària per a la calefacció, les aixetes i les dutxes del gimnàs. Buscant alguna alternativa vam tenir en compte l'utilització de les calderes pellet, però veient que a l'institut ja utilitzàvem una caldera de gas, preferíem no canviar tota la instal·lació, ja que suposaria un cost molt més elevat. I veient que la nostra comarca, la qual destaca el sector porcí, i empreses grans com Vall Companys, entre d'altres, ja han detectat i estan treballant en el problema dels residus del purín. Per aquesta raó, ens sumarem a la seva iniciativa per aprofitar els seus gasos per produir l'energia. Així doncs, substituirem el gas natural pel biogàs, que forma una economia circular i és una energia verda i renovable. Gràcies a l'última remodelació de la caldera i la suma de totes les altres, la qualificació ens dona òptima arribant al nivell A. Les intervencions que hem fet són molt realistes i viables per poder-les modificar a curt termini. Hem aconseguit reduir els costos de les factures d'energia, millorar el confort acústic i tèrmic, afavorint el planeta reduint les emissions contaminants i proporcionar una energia renovable a la red elèctrica. Moltes gràcies per la vostra atenció.